A la classe de segon, en Pau era un nen molt tranquil que sempre ajudava els seus companys. Però, un dia, van començar a passar coses que el van posar trist. Uns nens li prenien el material de l'estoig, es reien d'ell i fins i tot li deien coses que li feien mal. En Pau no entenia per què ho feien ni no sabia com aturar-ho. La mestra, la senyoreta Laura, es va adonar que en Pau estava diferent. Va decidir parlar amb ell i en Pau li va explicar tot el que passava. La senyoreta Laura, molt preocupada, va reunir tota la classe i els va explicar què és el bullying. Els va dir que el bullying és quan una o més persones tracten malament algú altre moltes vegades, fent-lo sentir trist o sol. També els va ensenyar com podien ajudar si veien que algú ho passava malament. Els va dir que havien de ser valents, no riure les bromes dolentes i explicar-ho sempre a un adult. Després d'aquesta conversa, els companys d'en Pau van entendre que s'havien equivocat. Li van demanar perdó i van començar a jugar amb ell cada dia. En Pau es va sentir millor, i tots van aprendre que és important cuidar-se i respectar-se.